Colleges sempre ha tingut una part importantíssima com a motivador dels encontres, com a motivador dels textos que reconeixen la història de la nostra ciutat. Jo crec que dins de la tarea que nosaltres com a arquitectes i com a junta directiva del col·legi pensem que hem de desenvolupar està precisament esta, no? El reconèixer la investigació, el reconèixer la història de la nostra ciutat. Jo sempre he dit que no podem avançar si no coneguem el que ha passat abans. Per tant, jo crec que la importància del cicle ja fa 25 anys que s'està treballant en estos documents. La importància precisament radica en això, no? En documentar bibliogràficament la història de la nostra ciutat. I tot això, des de luego, motivat y conduït per Francisco Taberner Pastor. Pues la verdad es que una satisfacción. O sea, yo no sé por qué me han hecho este homenaje, que si me lo hubiesen hecho por un trabajo duro, desproporcionado y que no produce satisfacciones, me parecería bien, pero yo realmente pues he estado unos años disfrutando, aprendiendo por mí y aprendiendo por los excelentes colaboradores que he podido elegir. Efectivament, diguem-ne, el que farem és seguir la tradició de l'estudi que Francisco Taberner, de tota la feina que Francisco Taberner ha fet en estos anys, i el que fem és continuar investigant sobre la ciutat de València. En un moment, això sí, molt particular. I a mi me preocupa, com a director acadèmic també, me preocupa traslladar a les generacions joves la història de la ciutat de València i la reflexió sobre la ciutat de València. Per tant, el nou cicle o el nou enfocament que li vull donar és contactar amb la joventut, contactar amb la gent jove. Me preocupa la memòria de la gent jove sobre la ciutat de València i, per tant, anem a destinar algunes activitats específiques a lligar als sèniors amb els júniors. Yo creo que es un espacio interesante de lo que queda precisamente de residencias periféricas de la ciudad. Residencias que normalmente eran de la nobleza o de la burguesía. Y eso creo que es un asunto interesante, sobre todo porque incorpora ya no solo la parte residencial, sino la parte estancial. El tema de jardín, por ejemplo, es un asunto muy importante. Yo creo que en la alquería de Julià es tan importante lo que es el edificio como lo que es el jardín. Aunque el jardín realmente ha tenido que sufrir una intervención de recreación importante.